Celebrem la 30a edició de l'Escola d'Estiu. Durant aquests anys, des de la Diputació de Barcelona, a través de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, hem impulsat espais de formació, debat i reflexió entre electes i professionals de les polítiques socials de la província de Barcelona. Aquests espais s'han convertit en un referent de les polítiques públiques socials innovadores i transformadores. Hem evolucionat, com també ho ha fet la societat, amb nous reptes. Hem avançat cap a un enfocament integral i transversal de les polítiques socials. Sumem aliances i teixim vincles estrets entre la salut pública, les polítiques de consum, la diversitat, la convivència, la igualtat i els serveis socials. Durant aquests anys, l'Escola d'Estiu ha apropat conferenciants, docents, electes i professionals. Hem posat en comú coneixements, metodologies i eines d'intervenció. Des de les polítiques locals, cal donar una millor resposta a reptes que cada vegada són més complexos i requereixen una mirada més transversal. 30 edicions, 150 dies de formació, més de 700 accions formatives entre cursos, tallers, monogràfics, taules rodones i conferències, més de 10.000 persones matriculades, més de 400 persones formadores i conferenciants. La transversalitat i la transformació i innovació social són els principis vertebradors de l'àrea. Cal incorporar la diversitat de realitats i els diferents eixos de desigualtat per tal de promoure entorns més inclusius. Aquest repte només es pot assolir teixint complicitats entre tots els agents implicats, professionals, entitats i el conjunt de la societat. Treballem per viure en ciutats i pobles amb més igualtat i més cohesió social. Aquest any, l'Escola d'Estiu arriba amb una imatge renovada i amb el compromís d'avançar, conjuntament amb els ens locals, amb pas decidit per a la sostenibilitat social del territori i la transformació de les polítiques socials. Que ningú es quedi enrere.